Bon dia, soc Josep Maria Llort i avui us ensenyaré a calcular els augments d'una fotografia obtinguda amb el microscopi. Les fotografies obtingudes amb el microscopi ens mostren cèl·lules i orgànuls més grans del que són realment. L'habilitat de calcular els augments d'una micrografia i d'utilitzar-los per obtenir la vida real és molt utilitzada pels biòlegs. També es pot demanar a la selectivitat de biologia. Per exemple, aquesta és una de les preguntes de l'examen de juny de 2019. Ens mostra una fotografia obtinguda amb un microscopi electrònic i ens demana a quants augments s'ha fet. Per resoldre aquest tipus d'exercicis ens caldrà paper i bolígraf, negre o blau, calculadora legal i regle graduat. També haurem de conèixer les unitats de llargada microscòpiques i la fórmula que relaciona mida aparent, mida real i augments. Els exàmens porta el teu regle i la teva calculadora. Estan permesos i són necessaris per a que puguis resoldre aquest tipus d'exercicis. Alguns regles tenen també indicades les polzades. No et confonguis. La calculadora no ha de poder emmagatzemar ni transmetre o rebre informació. Tornant a la micrografia de l'ESPAU, hi apareix un segment d'escala. Sota el segment hi ha escrit 2 micròmetres. Què són els micròmetres? El metre és la unitat de longitud del sistema internacional. En la vida diària mesurem els objectes petits en centímetres o mil·límetres. Un mil·límetre és la mil·lèsima part d'un metre, o sigui, 10 a la menys 3 metres. Però les cèl·lules, els orgànuls i els virus són molt més petits. Ens calen unitats de longitud més petites. Les cèl·lules es poden mesurar en micròmetres. Un micròmetre és la mil·lèsima part d'un mil·límetre, o la milionèsima part d'un metre, o sigui, 10 a la menys 6 metres. Com que micro comença igual que mili, per abreviar el micròmetre s'utilitza la lletra grega mi, també anomenada mu. S'escriu com una U amb una cueta a l'esquerra. Però molts orgànuls cel·lulars i els virus són encara més petits. Per això ens cal el nanòmetre. Un nanòmetre, abreviadament NM, és la mil·lèsima part d'un micròmetre, o sigui, 10 a la menys 9 metres. Algunes vegades s'utilitza l'àngstrom, abreviadament una A majúscula amb un cercle damunt, que és la desena part del nanòmetre. Si fos el cas, l'enunciat et recordaria el seu valor. Resumint, un micròmetre té 1.000 nanòmetres, un mil·límetre té 1.000 micròmetres i 1.000.000 de nanòmetres. Un centímetre té 10 mil·límetres i 10.000 micròmetres. Tornant a la micrografia, hem de distingir entre mida aparent, mida real i augments. La mida aparent, o mida augmentada, és la mida que té algun component de la imatge a la fotografia. Es pot mesurar amb el regle graduat. La mida real és la mida que té el component de la imatge en realitat. Els augments ens diuen quantes vegades és més gran la imatge que la realitat. La fórmula que aplicarem és mida aparent igual a mida real per augments, la qual és lògica i fàcil de recordar, ja que en una imatge obtinguda amb el microscopi, la mida aparent és més gran que la real, i els augments multipliquen la mida. Naturalment, en l'enunciat tindrem o podrem mesurar dos d'aquests factors i haurem d'aïllar el que ens falti. El segment d'escala és un segment del qual ens diuen la mida real i del qual podem mesurar la mida aparent amb un regle graduat. En el problema que estem resolent és aquest. Hem de mesurar el segment d'escala o la part de la imatge de la qual ens diguin la mida real. Oblida't de la resta. No has de mesurar la foto sencera ni cap cèl·lula o orgànul que hi aparegui. Només la part de la qual et diguin la mida real. Quant mesura el segment d'escala? Com pots veure, 25 mil·límetres. Apliquem la fórmula. Aïllem el que no sabem, o sigui, els augments. Substituïm els valors que coneixem, que són mida aparent i mida real. Afegim un factor de conversió per simplificar les unitats. I obtenim el resultat, en augments. Hem de tenir molt present que els augments no tenen unitats. Moltes vegades s'escriuen seguits de la paraula augments o del seu equivalent X
però això no és cap unitat. Per tant, podem expressar els augments de qualsevol d'aquestes maneres. Augments igual a 12.500, o 12.500 augments, o 12.500 x. També hem de tenir en compte que els augments no poden ser negatius ni menors d'1. Amb el microscopi òptic es poden obtenir fins poc més de 1.000 augments. En canvi, amb el microscopi electrònic es pot arribar als centenars de milers d'augments. Veiem ara un nou exercici sobre el virus de la pesta porcina africana, PPA. Tingues en compte que la mida aparent a la pantalla variarà segons l'ordinador. Imprimeix l'exercici en aquesta web, a la pàgina 8. Pausa el vídeo, llegeix l'enunciat, detalla els passos que has de seguir i resol l'exercici. Els passos per resoldre problemes són: escrivim la fórmula i aïllem el que no sabem, o sigui, els augments. Mesurem la mida aparent del segment d'escala. Substituïm els valors que coneixem, que són mida aparent i mida real. Afegim un factor de conversió per simplificar les unitats i obtenim el resultat, en augments. Resolem el problema. Escrivim la fórmula. Aïllem el que no sabem, o sigui, els augments. Mesurem la mida aparent del segment d'escala. Veiem que fa 24 mil·límetres de llarg. Substituïm els valors que coneixem, mida aparent i mida real. Afegim un factor de conversió per simplificar les unitats. Obtenim el resultat, en augments. I ja està! El problema següent és una mica més difícil. Va sortir a un examen del batxillerat internacional, però podria haver sortit a un examen de selectivitat. Ens diuen que la micrografia següent es va obtenir a 2.000 augments i ens demanen el diàmetre màxim del nucli de la cèl·lula retolada amb una X. Encara que no ens ho diguin, s'entén que ha de ser la mida real. Per això ens donen els augments. A la micrografia es veuen 3 cèl·lules. Localitzem la cèl·lula marcada amb la X, que aquí és resseguit en vermell. En algunes zones els seus límits amb les dues cèl·lules veïnes costen de distingir amb precisió, però això no afectarà la identificació del nucli. Es veu clarament que el nucli és el cercle blanquinós que té al mig i que et mostro resseguit en blau. Mesurem el diàmetre màxim del nucli en la fotografia. Però el nucli no és una esfera perfecta. Segons d'on el mesurem, el diàmetre varia. Quin d'aquests 3 diàmetres agafaries? Sobre el paper, el diàmetre màxim és de 2 centímetres, o sigui, 20 mil·límetres. De fet, podríem dubtar entre 19 o 20 mil·límetres. Què passa si anoto 19 mil·límetres com a mida aparent i resolc el problema amb aquesta dada? Doncs que seria correcte, perquè es troba dins el marge d'error raonable. Ara que hem mesurat la mida aparent, aplicarem la fórmula. Aïllem el que no sabem, la mida real. Substituïm els valors que coneixem i obtenim el resultat. Afegim un factor de conversió per obtenir un resultat en les unitats adequades, o sigui, un valor numèric entre 1 i 1.000. Hem resolt el problema. Bé, ara fes pausa i escriu el que has après. Posteriorment, resol els 3 exercicis que hi ha tot seguit. L'ideal seria que imprimissis els exercicis a la web de l'ESPAU de Biologia. Per si no t'és possible, després de cadascun, he afegit la mesura del segment d'escala. Fins la propera!